els torrons han pres els aparadors de les pastisseries de Viladecans. Tot i que els més previsors ja fa dies que els tenen, són moltes les persones que s'esperen a última hora per decidir quins torrons posaran a la taula per festes. Els pastissers, però, no ho posen fàcil, ja que a les varietats tradicionals cal afegir les més innovadores. A part dels clàssics xixona i cremat, perquè aquests es venen sempre, agraden molt, el nostre clàssic és el Royal, jo dic que és la nostra estrella, és un praliner d'ametlles i avellanes i porta tot de trossets de nous. Llavors hi ha un que li diem el Messi, que és un praliner també i porta un trossejat cruixent, i el de Quicos agrada molt. També triomfa molt, i ens demana molta gent, el trufat de mojito. Està molt bo. Aquest any tenim un torró de músic, que la variació que hem fet de cada any, a part de que porta moscatell, és que els fruits secs els hem fregit primer amb sal i amb oli d'oliva, i li potencia molt el sabor del fruit sec, no es nota tant el sabor del licor. Després, per trencar una miqueta i sortir del clàssic nata nous, que també es ven molt bé, hem fet nata avellana, i està agradant molt de moment, té molt bon gust. I després hem fet una novetat, que no ho és del tot, perquè ja la vam introduir a finals de Nadal de l'any passat, que és el clàssic torró de crema cremada, però muntat a sobre d'una trufa de canyella. I queda molt bo, és molt suavet. El Gremi de Pastissers preveu mantenir les vendes de torrons artesans aquest any i que es comprin unes 800.000 unitats a tot Catalunya.